S'apropen dies de trobades, de petites trobades, dies de compartir, dies de tradició. Des de l'escola hem volgut compartir amb vosaltres una de les més boniques tradicions per als nens i les nenes, la màgia del tió. Però deixeu-nos compartir-la amb vosaltres de la manera que més ens agrada l'escola, amb veu de conte. El costum de portar un tió a dins de les cases va començar fa milers d'anys. Durant el solstici d'hivern, els homes i les dones retien homenatge a la natura que tantes coses bones ens dona. Buscaven un tronc fort i ferm, el recollien i el portaven dins de les llars. El deixaven a l'estança principal, on es trobava la llar de foc. Aquest tronc escollit representava la natura, i els més petits de cada casa en tenien cura d'aquest gran tresor. L'escalfaven i l'acaronaven. Al seu voltant s'hi trobaven petits i grans per explicar històries, compartir moments i gaudir de l'escalfor. Els més grans atiaven el foc per animar la flama i il·luminar l'estança. D'aquest gest de tiar, avui dia tenim el costum de picar el tió amb un bastó. Un cop es cremava el tió, les cendres es guardaven per barrejar-les amb la terra dels conreus i els horts, buscant així enriquir el sol i esperant bones collites. Una idea bonica, cuidar la natura i la natura ens cuidarà a nosaltres. Les llegendes relacionades amb les tradicions cristianes ens expliquen que uns pastorets anaven camí de Betlem sense cap regal pel nadó Jesús. En arribar al pessebre, van oferir-li com a regal tot el seu menjar. Els pastors, quan tornaven cap a casa, famolencs i cansats, van seure sobre un tió a la vora del camí per descansar. I la màgia de Nadal va començar. El tronc va fer aparèixer màgicament menjar i dolços pels pastorets, per premiar la seva generositat. Altre cop una idea bonica, donar sense esperar a rebre. La màgia del tió de Nadal comença amb la cacera del tronc. Cal sortir a buscar un tronc màgic, ni massa petit ni massa gros, ni massa curt ni massa llarg, un tronc ferm que hagi estat tocat per les petjades de les fades. Quan no podem sortir de cacera pels boscos, els artesans ens porten fins a les places de les ciutats els troncs i allà, al mercat de Santa Llúcia, els hi podem trobar. Un cop tenim el tronc, cal potenciar la seva màgia i per això cal fer sortir la seva cara amagada. Els nens i les nenes poden guarnir el tió amb barretines, amb mantes, pintar-li una bona rialla. Aquest tió triat compartirà amb nosaltres el període d'Advent. Decorarà les llars i vigilarà que tots i totes ens comportem com cal. Haurem de buscar un racó calent i còmode on poder-lo situar. Un lloc ni massa fosc, ni massa il·luminat, ni massa sorollós, ni massa calmat. Un indret on s'escoltin bones converses, paraules amables i petons. Ara comença un dia més. El món s'aixeca i badalla el sol que mandrosament il·lumina la vida un cop més. La neu ja pinta cada carrer i el vent gelat fa enrugir les cares de tota la gent. No tens cap pressa i els va somrient. Deixa't sorprendre. El nou demà pensa que ara és el moment d'estar amb tot el que hi vas deixar oblidat. Ara és Nadal i al teu costat el temps camina sense pressa i a cada instant ja pots cantar. Tant i no et deixen veure el dia clar. Ara és hora de tornar a començar. Deixa't sorprendre. El nou demà pensa que ara és el moment d'estar amb tot el que hi vas deixar oblidat.
ara és Nadal i al teu costat el temps camina sense pressa i a cada instant ja pots cantar. Com ja sabeu, el Tió de Nadal té connexió directa amb el Noel i amb els Mags d'Orient i junts se n'encarreguen de repartir desitjos i de recordar-nos que no hem de deixar de desitjar. Així doncs, desitgem! Desitgem que passeu uns bons dies en família, que tingueu cura els uns dels altres i que us regaleu bonics moments plegats. Bon Nadal! Bon Nadal amb veu de conte! Molt bones, què tal, família de l'escola Ramon Fuster de Vegaterra? Ja sabeu que cada any els Lexus, o gairebé cada any, intentem estar allà. Aquest any, per motius evidents, no ho hem pogut fer, però sé que la nostra cançó, l'Ara és Nadal, hi és. I heu participat un any més i ens fa moltíssima il·lusió que aquesta cançó sigui vostra, perquè és vostra. Molt bon Nadal, molt bones festes. Esperem que l'any que ve ho puguem celebrar junts, estic segur que sí. I en nom dels Lexus, moltes gràcies per fer un any més que ara sigui Nadal.